Aleshores, jo sense allargar-me gaire, doncs, els deixaré que parlin ells, en Pic ens parlarà una miqueta d'aquest número de la revista i després, doncs, la senyora Concepció i el senyor Enric ens parlaran una miqueta dels boletaires, dels bolets i de les zones on podem anar a buscar, o no? Això no es diu. Això no es diu. Llàstima, llàstima. Jo que venia aquí per apuntar. A les Gavarres n'hi ha i a l'Ardenya. Si vols venir 15 dies ja n'hi ha un dia. Sí? Va, fet. Va, doncs us deixo també ells i espero que passeu una bona estona. Vinga. Vol la setmana que ve? Ara se'n fan una cosa de bolets. Ara rai que carrega les fàbrics i surten bolets. També falta regal. No vaig veure d'aquí a Camprodon. Vam anar a la fira del bolet. I hi havia uns que totes les aquelles soment que tenen fotien com nens. I vinga a regar. I què collir bolets? Però ja. Segons no les he buscat. Molt bé, si us faré una mica de presentació de la revista, segurament ja com que la coneixeu, la majoria la coneixeu, no sé si val la pena que la faci massa llarga la presentació. Però vaja, recordaré quatre, ara ja sembla que amb aquesta calor, tot i que d'aquí 15 dies d'aquí ja s'hauran de fer bolets, per tant hem d'estar al cas. El que sí que va passar és que quan preparàvem aquest número no en teníem de bolets. Teníem el que vau trobar vos el mes d'agost, no? Sí, estiu. Però cap més. O sigui, no se'n van ficar. No en teníem, quan va començar els primers articles, no teníem cap fotografia de bolets aquest any. El dia que va venir el fotògraf. Sí, sí. Jo Maria Fuster, no? Sí, vam enganxar 4 o 8 que havia d'haver. Doncs el número aquest va ser potser, vam encepegar el pitjor any de tots, però vaja, al final van acabar apareixent els bolets com cada any, perquè cada any apareixen més o menys, i van poder tirar el número endavant. Jo recordaré simplement, abans de parlar del dossier, que és la part central i la més llarga i en la qual suposo que alguna cosa ens direu, que en podem trobar, que no en trobem mai, que en podem trobar algun, no en podeu. El plat sempre es troben. El plat se'n trobarem sempre. Us parlaré de la revista. La revista bàsicament està dividida en 3 parts. Una part inicial en què hi ha alguns articles que aquest sembla un lloc, volia dir-ho abans de començar, però ara sembla un lloc inhòspit per una revista com Gavarres, però penso que no. O sigui, la Platja d'Aro, la Platja d'Aro en sí, perquè sembla que no sigui l'espai lògic per a aquesta revista, però jo penso que sí que tenim, ja parlàvem abans amb l'Albert, que hem de començar a fer aparèixer gent d'aquí, perquè aquí també hi ha gent que té molta història. Parlàvem de la teva família, que ja porten molts anys en un hotel i que segurament podem parlar d'aquest temps, no ho hem fet encara, però ja l'Albert, si no ho fem, serà ara culpa de l'Albert, perquè ell ja sap que ho pot tirar endavant. Per tant, jo crec que és un espai que hem de conquerir, en el sentit que és molt cosmopolita, però també ha d'estar arrelat al país, i el país el teniu aquí darrere, d'aquests pendents que van cap a dalt al Mas Nou, i el Mas Nou són les Gavarres, de fet, no? No ens hem pas d'enganyar. A l'altre costat tenim l'Ardenya, per tant, som entremig de muntanyes, i per tant, no és inhòspit. Ens hi perdem una mica els que no som gaire de turisme, però és un espai que hem de recuperar o hem de reivindicar. Us faré una mica de ressenya del que hi apareix, que us pugui interessar. O sigui, per exemple, a mi em sembla que és interessant llegir un article que apareix d'un noi que es diu Joan Boades, que ha parlat de Riudellots. Riudellots és un cas diferent de Platja d'Aro, però semblant en algun aspecte. Riudellots era un poble de pagès, com aquí era un poblet en què hi havia molt poca gent, no? Bàsicament la gent era Castell-Platja i aquí hi havia... I en canvi ara s'ha convertit en una altra cosa, és un poble que bàsicament es coneix per l'aeroport, que té a la vora i sobretot pel gran polígon que té. Aleshores en Joan Boades, que és un arxiver de Girona, ens ha parlat, ens parla en aquest article del Riudellots dels anys 70, on encara hi havia moltes cases de pagès, ara ja no en queden gairebé, em veig que va dir que en quedaven 2, que tenien
o sigui que feien vaca de llet, ja no en queda gairebé cap, tots són polígons. Ell parla una mica de l'experiència que va viure amb el seu pare, que era un tractant de bestiar. Llavors anàvem corrent una mica a les masies, una cosa que ara ja gairebé ningú fa. A la conversa hi ha una conversa amb un senyor que es diu Isidre Vicenç, que és un pintor, que va néixer a Bescanó, però que viu a Girona i que és una mica una persona que porta la pàtria molt endins. És el pintor, dèiem nosaltres, de la banda de Sant Daniel, de la vall de Sant Daniel. Té uns quadres, no sé si coneixeu la seva obra, té uns quadres preciosos de la vall de Sant Daniel, a banda de molts altres aspectes. Doncs el vam de veure bàsicament per això, perquè viu al barri vell de Girona, té un hotel que es diu la Residència Vell Mirall, no sé si la coneixeu, cap a la zona de les Àligues, de la catedral, i a més és un pintor que té molt de discurs i parla molt del país. Pel que fa a la part final, bé, hi hauria un perfil que també potser ens interessaria, que tenia a veure amb Calonja, que tenim proper també. Tenim un senyor, vam parlar d'un senyor que es diu Vicenç Plana, que d'alguna manera vivia a la vall del Pinar. Aquesta vall que intenten preservar aquest vi que han fet tradicionalment, i ell encara és una d'aquestes cases de pagès que intenten recuperar el vi tal com s'ha fet tradicionalment en aquella vall. A la part final parlem, sobretot hi ha tota la part de patrimoni, hi ha alguns articles que jo penso que són molt interessants. Per exemple, un que va fer Joan Pinsac, que és un arròs arran de mar a Salguer. Sabeu que a Salguer hi ha aquelles barraques en què vam fer un arròs esplèndid, els que hi vam sempre van passar la mar de bé, el van encunyar allà mateix, al costat de mar, persones que hi van setmanalment, en aquestes barraques. Hi ha un article també de Joan Llinàs i en Merino, d'arqueologia, que parlen de Fitós, de la zona dels dòlmens. Fitós és la zona més rica en dòlmens de tot Catalunya. Aleshores, és interessant de llegir perquè fins i tot es pot plantejar alguna ruta per caminar per la zona. A la part de història, que la fa normalment l'Elvis Mallorquí, que ja sabeu que és darrere de Llots, que és un dels grans entesos en les Gavarres i en la història medieval, sobretot de les Gavarres, va venir a fer una conferència al CAF l'any passat sobre les parròquies de la Vall d'Aro, bàsicament. Se'n va venir al CAF. Sabeu que vostè hi és, que sí? Doncs en aquest cas l'Elvis Mallorquí parla del dret de cuixa, que és un dret del qual tothom ha parlat molt i sembla que no existeix. Bàsicament era el dret que reclamava un senyor respecte a les persones que depenien d'ell, o sigui que era enllitar-se amb l'esposa abans que ho fes el marit. Sembla que aquest dret no ha existit mai i a més explica coses molt curioses. Explica, per exemple, que hi ha un barri de Cruïlles que es diu Rabioses, i aquest barri, la llegenda diu, no és veritat perquè se sap que aquest dret no va existir, aquest dret és inventat, d'alguna manera les persones que estaven sota el poder d'un senyor deien coses no certes per d'alguna manera plasmar-ho. Aleshores, d'aquests era el dret de cuixa. Doncs explica que un barri de Cruïlles es diu Rabioses perquè una colla de dones que van resultar afectades per aquest dret, presumiblement aquest dret que va aplicar el senyor de Cruïlles, van anar totes a veure el senyor i van matar. I aleshores el barri on vivien aquestes dones era el barri de les Rabioses. Evidentment això no és cert, sembla que aquest nom ve bàsicament per qüestions d'aigua, no té res a veure amb això. També parla d'un poeta de la Bisbal, que ara les senyores que no s'enfadin aquí, que també parla d'aquest tema i parla de les dones. Es veu que aquest senyor de la Bisbal va fer un poema en castellà que es diu Maldecir de Mujeres, i en el qual diu, no s'enfadi ara, diu dues senyores, diu la dona, per la seva naturalesa freda, és un animal que se dice hombre imperfecto. Aquest senyor.
és un article molt divertit aquest del 30 Cuixet, perquè parla de moltes... També tenim un article de llengua que és interessant, perquè també ens afecta per aquesta zona d'aquí, que és una mica seguir el recorregut que va fer Joan Coromines, que és un dels grans filòlegs del país, que va recórrer molts llocs de les muntanyes de les Gavarres de l'Ardenya. Per exemple, els Àngels, els Metges, Fitó, Madremanya, Jullà i Cololl. O sigui, ell, la primera vegada que sent a dir Colonja és quan trepitja el país i va... Vosaltres diem Colonja? O Colonja? Tu Colonja. Nosaltres diem Colonja, que normalment diem Colonja. Doncs la primera vegada que sent a dir Colonja és quan trepitja el país i ho sent. I també explica l'origen del nom de les Gavarres. Com que ho sabeu, quin és? Agafeu la revista, el llegiu, així ho sabreu. A fer els deures. És el que suposem, no sé si és el... Perquè en Coromines a vegades també feia literatura, Però a mi m'han demostrat que feia una mica de literatura abans de fer ciència, que també feia molt, feia una mica de literatura. Bé, només recordar-vos que també es parla d'Esclanyà, un indret, la secció d'indret parlem d'Esclanyà, que ja sabeu que és entre Boví i Palafrugell. Esclanyà pertany a les Gavarres Número. Si pertany a les Gavarres, Esclanyà. De fet, la revista aquesta agafa, perquè ens entenguem, l'eix vertebrador són les Gavarres, però va des de les Gavarres al Montgrí, agafa d'alguna manera el Baix Empordà i agafa tota la plana que seria la selva històrica, que oferia el Gironès i la Selva, més o menys. Fins a Tossa, que seria el límit. Per tant, agafem des de l'Ardenya a les Gavarres, la plana de la selva històrica i fins al Baix Empordà, fins al Montgrí, diríem. Per tant, Esclanyà, si pertany, és de tocar per la Frugell. De Begur, però... Exacte. Abans d'Esclanyà s'havia fet mal. Sí. Són les Gavarres que van a mar. Sí, quan cauen cap al mar. I llavors, ja sabeu que tristament es va morir un dels col·laboradors que teníem a Gavarres, que era en Miquel Peirolí, que feia una secció que es deia Mirar el paisatge, i en aquest número 20 vam substituir en Miquel per un escriptor de Casaques i Més Freixes, que normalment escriu al punt, i també es va substituir el fotògraf, que també és un altre fotògraf, perquè s'ha votat aquesta secció, s'ha renovat ja forçosament, perquè evidentment nosaltres estàvem encantats amb la feina que ens feia Miquel Peirolí, perquè a cada número feia una mirada en un paisatge i ens deixava tots encantats. Com nosaltres estàvem encantats i llegint. I el dossier, que és del que haurem de parlar ara, nosaltres bàsicament el plantejàvem amb la idea de parlar de bolets, però parlar de bolets de diversos aspectes. És una mica el que tenim aquí avui, parlar sobretot de boletaires, tenim vostè també és boletaire. Tenim dos boletaires, de fet falta tenir el seu company, que feia un cunyat. N'hi hem parlat, sobretot hem intentat parlar de molts boletaires i de molts pobles, per tant que aparegués una mica les persones que eren un punt de referència a cada poble pel que fa als bolets. Per exemple, a Cassà, jo sempre dic que sempre que parlàvem de bolets anàvem espetegant el mateix senyor. Tothom que tenia un dubte amb un bolet anava a parar amb un senyor que es deia Pagès. Aquest bolet no sabem què és, anem-li dient Pagès. En Pagès era una persona que fins i tot havia arribat a fer exposicions de bolets a l'entrada de casa seva. A l'entrada muntava una exposició de bolets i els veïns visitaven. Però a banda d'això, quan van saber això, evidentment va fer moltes exposicions. Va fer exposicions al poble, va fer exposicions a Barcelona, a Perpinyà, a Girona... En fi, un senyor que tenia un punt de referència dels boletaires de Castell. Allà a Vostè hi havia un altre senyor que es va dedicar, era una persona que treballava al ferro, però es va dedicar, es deia Esteve Fa. És un senyor que allà a Vostè ha estat molt important, perquè ha estat un senyor que va reivindicar moltes coses, va descobrir moltes coses i va treballar molts aspectes de la cultura popular. Doncs aquest senyor es va dedicar a fer motlles de bolets i a reproduir-los en guix. Aleshores, la seva senyora, ara no fa pas massa, van anar a fer la presentació a Llagostera, la seva senyora va portar una colla de bolets fets de guix i són esplèndids. Aquest senyor va fer córrer els bolets per diverses sales d'exposicions a les comarques de Girona. Fins i tot em sembla que més lluny. Hem parlat de bolets estranys,
que no són gaire habituals per aquí. Hem parlat dels barretets, que no sé si els coneixeu o no. Són uns bolets que es relacionen sempre amb l'arbre poll. Amb les pollancres i amb les arbredes doncs hi ha uns bolets que es diuen barretets. I a més no són de tardor, sinó que són bolets de primavera, bolets estranys. Hem parlat de gent de Sant Feliu també, que segurament coneixeu, en Tiri, i la Rosa Serra, dos caçadors de Sant Feliu. Hem parlat, per exemple, de dos caçadors de Palafrugell. Una senyora que es deia Paquita Matons va dir que quan anava a caçar bolets amb el seu oncle i tenia una bona collita, portava una ampolla de xampany i se la bevia llavors mateix, per celebrar-lo. I quan tenia mala collita, se la bevia igualment, per celebrar igualment. No la cosa anava. Perquè tornar-la calent era mal assumpte, pesava massa. Pesava massa i per tant no hi val. Hem parlat de senyors que han caçat bolets i n'han trobat, jo diria tones, però a mitges tones la temporada. Per exemple, un senyor que es diu Josep Negre, que era de Montnegre, deia que en una temporada era capaç de trobar més de mitja tona de bolets, de vèndoles. No sé si El doble riu, Puc en dir així. pot ser. Una parella de caçar, una senyora que es diu Dolors Pibernat, apuntaven amb el seu marit el que trobaven cada temporada. I l'any 2010, em sembla, que en van trobar, els que van vendre, em sembla que eren 250 quilos. 250 venuts, abans dels que van menjar i els que van menjar. A banda dels boletaires, vam parlar de la cuina dels bolets. Vam parlar, per exemple, d'una senyora de Llambilles, de l'hostal de Llambilles, segurament passant pel poble, veieu que a l'esquerra hi ha l'hostal de Llambilles, deia que hi havia una senyora que havia cuinat molts bolets, i explica una mica les seves receptes, i també una senyora de Regencós, que és a tocar pals, a tocar begut també, que també era de cada de Regencós i també feia molts bolets. I evidentment hem parlat de les conserves, que suposo que vostè ens en parlarà, i de la compra-venda de bolets, que no sé si aquí hi havia molts de gent que comprava i venia, també podem parlar d'això, i els portava sobretot a Barcelona. Per exemple, la Lídia tenia el seu pare i el seu avi, es dedicaven a Caldes de la Vella a comprar bolets, a tapar-los i a lacrar-los, i a portar-los a Barcelona a acabar-ne a venda. Compraven bolets de la rodalia, eren els que feien una mica el negoci amb la compra-venda de bolets. No sé si aquí per aquestes bolets n'hi havia. Si volem dir-ho, si podem parlar. Allí normalment veureu restaurants o... Els compraven? Hi havia una sortida directa. Sí, ja venien els de Barcelona. Ja els estan esperant. De fet, aquests senyors que us he dit, aquests que del 250 quilos, també els venen tots als restaurants. O sigui, quan se'ls diu el restaurant, diu, pensa que jo en vull, No sé, us dic 250 quilos aquesta temporada passada, el meu weekend hem tingut més de 250 quilos. Més de 250 quilos. I tenen una barraca, que allà la fica la pata. Ja no descansa. Nosaltres el que fem, no deixi que va dir això, nosaltres el que fem, presentem la revista i el que ens interessa és parlar amb la gent. Per tant, a partir d'ara, com que l'Albert és el que va fer l'article que parlava de les seves conserves i parlava vostè amb el seu cunyat, ell que porti i qui vulgui participar, que participi. Simplement aquí del que es tractava una mica era de parlar una mica del que passava a la Vall d'Aro, tant a Castell-Platja com a Platja d'Aro. És veritat, com he dit abans, que en aquest aspecte Platja d'Aro s'ha de conquerir i és un repte per als propers números i per tant la propera vegada que vinguem aquí, en vez de ser els que som ara, hem de com a mínim doblar-ho. Per tant, el repte s'assumeix. El que es tractava era una mica de buscar gent, en aquest cas, i a més jo era conscient que podia ser perfectament gent propera, que toqués el tema dels bolets i que a més ho fes amb afició i amb ganes. En aquest cas es tractava de fer un article per la qüestió de les conserves i una de les persones amb les que sempre tantejo del terreny en qualsevol qüestió a l'hora de plantejar els articles és amb la mare, que avui ha vingut, i en vam estar parlant i hi havia la possibilitat per la part de les conserves d'anar-ne a parlar
amb la Concepció. La Concepció, a casa seva des de fa molt de temps, a Can Pont se n'han cuidat de moltes coses del camp, perquè a casa han tingut terres i n'han treballat, i també de coses relacionades amb el bosc. De petits, de fet, tant els seus dos fills com jo corríem per casa seva, i per tant ha sigut una relació molt propera, i de petits ho vèiem i ho vivíem. I per tant hem aprofitat l'oportunitat perquè ella ens expliqués una mica la tradició que hi havia a casa seva i com ella feia les conserves, en aquest cas de bolets, entre d'altres. I després, amb els caçadors de bolets, hi havia també una persona propera, en aquest cas l'Enric, amb en Pere, que com ell explicarà segur, se les coneixen totes les clapades de per aquí. I ell ens dirà, com fa sempre, que la setmana que ve plourà i d'aquí 15 dies en podrem menjar i en podrem anar a buscar. Si algú s'apunta a anar a buscar amb ell, menjarà bolets, serà complicat que el pugui seguir per als llocs on es posa a trescar i on es posa a buscar els bolets. Ell troba les calamades. Sí. Jo trobo les calamades que deixen. Vale. Troba les crepades que deixa l'Enric. Doncs que no els sabeu, Jo, cap a darrere. Doncs realment és un plaer anar amb ell o amb en Pere o amb tots dos a buscar bolets. Repeteixo, és complicat seguir-los, però si diuen que anem a buscar bolets és que en trobarem. Va ser complicat quan vam plantejar el tema de l'article, perquè realment vam suar per trobar-ne. Perquè de l'estiu, de l'estiu, Era... el bosc? Aquells, els de l'estiu, sí que els vam trobar, la fotografia aquella és del mes de principis d'agost. Sí, el 10 d'agost. Però quan després vam anar a buscar-los per... Va venir ell. 8. Penso que en vam trobar 8. Era el setembre. Això ja era el setembre, sí. Encara no havia plogut. Al cap de pocs dies va caure... Va anar a les cadiretes i després vam anar caminant, que ell tenia de marxar, al final va deixar. Els vaig deixar i llavors van trobar els bolets. No sé, jo no ho sé. Això és perquè no volien que sapiguessis on sortien els bolets, per això. No hi havia qui deixat de venir a No, però a part d'aquesta qüestió d'anar a buscar els bolets, algunes de les coses que a vegades hem parlat amb l'Enric o amb en Pere també són el que abans fèiem broma i el que es fa sempre broma amb els boletaires. On els trobes, on els vas a buscar? Segurament ell quan ens en parli ens explicarà alguna anècdota de gairebé persecucions per intentar de descobrir d'on els treuen i d'on els deixen de treure, de gent que es vigila, ara aquest surt de fer el cafè, cap on anirà, ull de no anar-hi amb un cistell, sinó amb una bossa, i tenir-la a la butxaca que no et vegi, vull dir que d'història... Una bossa amagada i anat de nit. Tenen fixat bolets? de fer guàrdia. No, perquè el vigilen, perquè se van a buscar bolets. He sortit de nit a buscar rovellons, seqüestos que es fan, però com que em veuen i vaig de nit, faig la volta i vaig a buscar entre els emports. Qui us vigila? Els veïns? Els fills o gent que em conec, gent del Però poble. de nit amb lluna plena o nit fosca? Negra nit no... I a part que a la gent li he de mostrar, allà al bar anem a fer la partida de la Malaguenya a Castell-Platja, i ara em menjaria uns bolets, però la veia foc els vaig a buscar. I anar al bosc a buscar els bolets i portar-los a les bogues del vespre. O sigui que tu no els busques, tu els trobes. Com igual que el meu cunyat encara els coneix més. Ens surten. Sembla que ens... Sí, tenen com un radar que se va... Vas pel bosc i aquí, allà, o cap aquí. Però si veuen les clapades i ja aneu directament a la campanya. Bueno, aquest any vam collir, aquesta temporada vam collir molts de reixos, però també hi havia que estaven 9 hores a bosc. Anant cap a Tossa, hi ha aquests penjats de sobremar. Hi havia que collíem 8-9 quilos, 2 quilos de reixos. Rovellons i vinaders 30-40 quilos. Això fa mal.
Fa mal pels que no en trobem a casa. La meva dona no ha vingut un dia, em portava un dinar per estar-hi tot el dia. I a la 1 estava dinant a casa, tots dos. Donaven 4 cistelles de tiradells i 30 quilos d'escarlats. Sí, varen dir prou, no en volem més perquè... I quan baixàvem van trucar amb un. Diu, que tenim escarlats, dius, us arregleu i els podeu portar tots. Arreglem el preu. I els clients ja els tenim tots bons. Un restaurant, això. Sí. Van arribar, van dinar, van anar allà a bord, els van posar després els ordenes una mica, els poses i clar. De tant se'n fa, es trenquen i que els formullets. Els trobats i sempre un de fa sol. La cuina, sortir, no volem més, no collim més perquè no... Sortir arrastrat a terra i portar un cistell ple d'escarlets o de tiradells i una bossa o una altra cistella a l'altra mà i sortir arrossegat per terra com les serps, quasi. Què busqueu, bàsicament? Retxis i orell. Jo cullo tot el que conec. Quants en cullo? Quants tipus en cullo? Reig? Reig, orell, el boió, pinadell, l'escarlet, la lladrola, la qualbra, la qualbra hi ha 4 o 5, bolet de soca, la gírgola, rossinyol de pi, el negrito, trompetes van collir el gener. Les quantes van collir el dia de trompetes. Em van portar al pessebre aquest any, tot el del pessebre em van portar els trompetes. El rossinyol del groc no se n'ha fet aquest any. N'han trobat 3. Enric, tu potser sabràs això. Jo sempre he sentit dir que l'any que hi ha pinetells no hi ha rossinyols. I l'any que hi ha rossinyols no hi ha pinetells. No sé per què, però ho he sentit a dir moltes vegades, això. Ho heu sentit a dir? Jo no ho he sentit a dir. Però aquest any no hi ha hagut cap rossinyol, ni un. En canvi hi ha hagut molt de pinetell. No, però el pinetell cada any... Jo he arribat a collir un pi sol, 125 rubions. Un pi sol? No tenim constància en fer les fotos, D'aquí 15 dies poder que ens apuntem. Si els càlculs no fallen, ja trobarà el Mercè i després no farem una presentació de Bolets. I es també fem una mica més tard, no? I espàrrecs, si ve d'aquí. La llegenda de que hi ha marques a bosc, és veritat això? La gent fa marques als pins, marques... No ho crec. La meva àvia ho feia. La meva àvia, jo havia sentit dir que ho feia. Tenia un bosc. I jo, a veure, el meu cunyat, a mi m'agrada el meu cunyat és entrar a bosc, però aquí baix ja trobem escarlets i trompetes. Avall, escarlets i trompetes allà, però estàs a bosc, et mires i bueno, ja... On estem? No, ara tirarem per aquí, que hi ha aquest pi, allà, perquè s'ho canvia de dalt el camí. Pum, camí. Tant aquí a l'Ardenya com aquí a les Gavarres. Al contrari, tirat a 2 hores. Què aneu? Bàsicament a l'Ardenya a la banda que dona mar és millor mar o...? No, bueno, depèn. Depèn del que busca. No, els reis també se'n va al voltant d'aquí, tot el que va anar a Casa Nova, aquelles muntanyes i allò que s'ha cremat ara. Si l'altre dia li deia un que ara d'aquí ja ha plogut, i anem allà, d'aquí veiem a buscar reixos, i com vols dir que vols dir, tot negre, i els reixos vermells, estàs boig, això ja no és cosa. Però no, a vegades surten més aviat un costat que l'altre. Són iguals els de l'Ardenya i els de les Gavarres o no? Són diferents? El mar no hi fa res o no? Allà és una mica més sec, aquí és més humil. Sí, per Bolets és més bo aquella zona que no aquesta. Això m'han explicat a mi, que té que veure molt l'aire que s'acumula aquí a la falda aquesta. L'Ardenya. Aquella boira que Sí.
Ara igual de seria si la setmana que torna a ploure i ha puestos quan ha estassat i han passat els semblants, ho han treballat tot. No, des d'allà on sortiran. És que Perquè sortirà rei ja. Sí. vàrem fer una presentació a la Bisbal, això també... No li puc assegurar 100%, però suposo que del 95% sí. Vàrem fer una presentació a la Bisbal i hi havia un micòleg, que es diu Maria Vidal, que és l'entrevista que es fa a l'entrada del dossier, que va dir, mireu-vos-la. Aquest senyor hi entén molt. No, és de Sant Sadurní, de l'Ebre. És un micòleg molt important, consulta en les universitats americanes. Cada seu té un laboratori que espanta. I té espores i bolets assecats de tota mena. A més a més, n'ha d'estar en la majoria. És més perillós, però ella sap què fan. Doncs aquest senyor deia que, si a l'entrevista ho explica, diu, allà on graten els senglars, oxigenen la terra, per tant, allà on naixeran els bolets. Per tant, el que diu la gent, això de llaurar i de moure-ho, diuen que és dolent? No. És dolent quan hi ha el bolet, però si airegen la terra i la mouen, ells defensen que és bo, és això que deia vostè, no? Que allà on hidraten els senglars i sortiran el... De fet, l'ou de reig neix sempre en llocs oberts, nets, sense massa vegetació. Llocs en terra més aviat tova, no? Si agafa tots aquests pendents que he dit Nana Tossa, de... Pallars-Salions, Pallars-Salions, Rosamar i tot aquells penjats de muntanya, i es va cremar tot fa 10 anys. I allà de mates n'hi ha totes les que vulguis, surts d'allà, que vens de la guerra. Però és molt brut. I amb la nevada encara hi quedarà. La nevada agrada més aquí. Què ha fet la nevada? Malament? Sí, ha aixecat molts de puestos no pots passar. Aquí tots els arbres hi ha les branques i tot està bosc. El foc, molt d'arbre va morir i es caigut. I ara amb la nevada encara més. Quins bolets preferiu? Quin és el que t'agrada més? Igual el rei. El primer. La verda. Sí, la verda. El que posaria el número 1, el qual el veiem. A la brasa? Més que l'escarbat blanc? Més que el rei? El rei es paga tant perquè és el primer que fer. Com hi és maco. I és maco. I haurem d'anar a esmorzar, Sí. No hi ha cap problema. Ja portarem a veure. Exacte. Jo m'agrada el pinatell, igual que un altre que és molt bo, ja trobo. I la gent m'agrada. I el cerro, el cinquè. I per guisar? Concepció. Aquests quins... Per guisar jo els torrat que tenen per guisar. Salat? Per guisar, salat en conserva, que nosaltres també fem a casa. Conserva. Jo m'agrada més que hi hagi oliu, pinatell, pinedroles, bolet de sopa, rossinyols... Com més n'hi ha, millor. Igual que una fregida de bolets. Jo fem una fregida de pinatells. Són secs. No, la fas, però els pinatells els fas i ja està. Si fas una fregida hi ha 20 bolets diferents. Però vas menjant. Fins i tot els moixins són bons. Però el moixí amb ceba. El moixí se'n cull molts. I sempre el moixí, que agafa el moixí, els netegi amb ceba sols. I va agafar el negrit un sopa. Sí. Una sopa de negrit. Cada bolet té el seu plat. El rossillol, la fruita de rossillol, és molt bonitat. Jo ja del Capitol vam anar a un restaurant. Camprodon? Sí.
ser abans d'arribar. Com han passat el túnel en direcció cap Bolot, a 200 metres, han tingut un quilòmetre. A l'esquerra hi ha un restaurant. Ja m'ho va dir d'allò, en Cano. Aquest en Cano m'ho va dir. I vaig anar. En Repuixó, vol dir. I mira que Canalons, on va fumar jo, jo vivia a Canalons d'en Salts, de Tornetes a la en Sècula, no, he menjat amb més igual. Canalons de... Així és el que el passar a Camprodon. Bolets he recollit tot això d'aquí, he recollit a Sòria, a Burgos, a València, al Pirineu, a dalt Cadí, hem anat a buscar. El Vall d'Ordesa. El Parc d'Ordesa, el Parc Nacional, el Parc Nacional d'Ordesa. I l'estiu passat vaig collir una bossa de... No us van enganxar? No, però ell no té problema perquè ell no va buscar bolets. Els bolets van amb ell. Ara estàvem en el riu amb la meva filla i la gendre i la dona, els peus del riu era el mes d'agost, allà remullant-nos el peu, un net de bola. I per aquí, a la vora hi ha una filla. No sentiu d'anats? D'anats? Sí. És intuïció, això? I vaig sortir del riu, calço les bambes i entro cap als pins i ja veig altres classes de bolets, no jo, i luto un cop. Dic, pugem, que hi ha un arbre més maco per fer una foto. Vaig fer una foto amb una cabra, que hi ha un arbre molt maco per fer una foto. Fer un quilo de rovellons, no pinatell. Allí, a dintre del bolso i... Tirar per avall. No són tan bons, però... Eren bons, però vaig arribar a l'hotel i vaig dir al hotel, dic, encontraré esto. Dic, si quieren, entro a la cocina, los limpio, siéntese, pida un vino que se los prepara. En 10 minuts ja els tenia. Eren bons. Sí. He collit mig Espanya, a Valladolid. Però hi ha anat expressament a tenir-ne per negoci, no? No, per disfrutar. Ah, per disfrutar? L'última excursió que vam fer a Sòria em van baixar 250 quilos de alimentats. Ara ja fan pagar, però diu ja, no? Sí, hi ha pocs. Vam plegar, però ens cabien amb una furgoneta, i ja teníem ple, vam plegar de collir. Què hem de fer? I arriba aquí una bossa del meu germà, una bossa de la cunyada, una altra bossa cap aquí, una altra bossa cap allà, i al final quasi no m'han quedat ni per fer conserva. I repartir. Fas l'excursió, t'agrada fer l'excursió i disfrutes, collint bolets. I a l'hora de fer conserva, Concepció, tots valen arreu o n'hi ha alguns que no toca fer conserva? Jo escolto tot el dia. Bueno, doncs no així no solen saber són molt bons. I això? Ara, el quadre, el pinatell, l'escarlet, el personal, el vehicle, tots aquests. I d'això en parlàvem aquell dia, que la conserva no la feu d'un bolet d'una sola classe, per dir alguna cosa. Normalment també la feu així. Sí, puc és millor barrejat, són que més gust. Ara, a vegades, si només trobes escarlet, no saben que escarlet són, però és millor barrejat. Perquè quan fa de guisat, com que diu, com més barrejat, ara a vegades no trobes tant. No sé què està allà. Si no sap, no el fas comer. Jo trobo que i més tot el dia que des que el semblant ho he trobat en tot, els costos que jo sabia els que poden no s'han comet. O poder vaig que ja avui ha passat. Jo allà on ho vull aquest any mateix, i he envoltat, fins ara, l'any passat no tenia tant de temps, jo treballava, però no treballo. Us heu jubilat ja? Sí. Pobres bolets, I ara ho coneix el Perro Chico. El Perro Chico. A la província de València.
i a la Seta de Cardo, també està collint per la província de Valladolid. Seta de Cardo i Perro Chico, diu. I què són? Perro Chico surt de la primavera, és un bolet que els bascos no aprecien molt. L'Arguinyano, l'Arsac i tots aquests. L'Arguinyano i l'Arsac sempre cuinen bolets o el cep, el xurell o el Perro Chico. Els parats. No siguin... El cadí que vam trobar El d'aquest. cadí, vaig anar al cadí. Però en Cerelló, no? Sí, Com diuen, aquells que surten... sí, són aquells que fan aquella olor anisada. No, surten en punt. Sí, Surten en punts, vas a un prat, sí. però no fan així. Fan aquella ferradura, fan una ferradura. Aquelles que dieu vosaltres són les senderueles. les centeueles, Sí, però aquí se'n diuen... camassens, carreroles, senderilles... No és la carrerola, és el moixernó. Un xernau. Un xernau, exacte. Que fa tant color, no? Sí. Fa aquella olor d'anís Sí, que fa unes flotades així en forma de ferradura, que de lluny veig el prat amb un color diferent, com bé sec, perquè és allà on hi haurà l'herol de les moixerneres. Saps per què passa això? Jo no ho sabia, però com que vaig anar, vam presentar la revista televisada, va venir aquest senyor, el Nicola, va explicar què passava. El bolet diu que deixa anar una substància tòxica que mata l'herba. I en canvi ell... No són espores, no són les espores, Per poder créixer i... per crear el seu hàbitat. Sí. Nosaltres el bolet mateix que crea una substància que va fent aquesta... aquell que dic jo, aquest allà on creix, si veus en els prats, per allà a la província de València, allà on hi ha un plat d'herba que és més negre, per tot un prat, l'herba verd groc, i veus un clap que l'herba és verd negre, es fan allà, i l'herba és més grossa. I allà van a regar-ho, si no plou, que saben que es fan allà, van a regar i que breguen allà. I en canvi no aprecien gens les múrgoles valencianes. No? No, les llets I saben. n'hi ha a cobra, que les llencen. Jo tinc un cunyat allà i la meva cunyada em va collir un cistell ple de múrgoles. Diu, te vas con eso, tirar eso, te va matar, i ja ho vaig tirar, li va fer tirar totes. Home, té un aspecte una mica estrany, Però bueno, De fet, diuen que és verinós, la múrgola, si la cuinessa és verinós. Sí. és verinosa. Fer de cuinar sempre. I diuen que això que parlava vostè dels canelons de trompeta, diu que deia aquest senyor Vidal, jo no ho sé, jo dic, repeteixo el que deia ell. Diu que la trompeta entra per la boca i surt de la mateixa manera. No la paeixes, igual que el rossinyol. I són els dos bolets que no es corten. No les trompetes tampoc. Perquè es veu que ells porten un insecticida natural i són tan fibrosos que es veu que te'ls menges i no els paeixes, no és capaç de pair-los. No és capaç de pair-los, els treus igualment com l'hem de col·locar. Tot l'altre volta de les boletes, però que aquests no es corten. Es floreixen i prou, no es corten. al final es desfan, perquè queden... Aquest any van anar al Cadí, vaig veure, no sé si el tenen a la Universitat de Girona, van portar un, vaig trobar un, deia si era un mogeró, era d'alt Cadí, el que és foradat, més amunt, però de més que 3 quilos i... Sí, hi vaig anar quan hi vaig anar a la universitat, no sé si... De Can Rustes. Fill de Can Rustes, que és Via Boscos. Va, habituat. Encara el tenim en fotos, no? Sí, són de les fotos, us anirem passar... 3 quilos de bolet. Jo vaig a ells. Hi ha les fotos, no les... Si els coneixen, ho Sí coneixen. que vam baixar a dinar al restaurant i van donar una caixa per posar-lo i t'ho heu trobat, això? Estranya. A dalt d'un prat amb vaques. Aquí vam per allà, de lluny vaig veure un munt d'això, a una bossa. De allà, la bèstia. Jo que encara he trobat més gros, aquell senyor que em va trobar un de 600 grams, No, però 600 grams és molt poc. un senyor de la Bisbal, Siureny. el Siureny és de més d'un quilo. Si no m'equivoco, en l'article on hi surt l'Enric i en Pere,
hi ha les gírgoles aquelles. Sí, aquella flotada. 10 quilos i mig. No feia mig quilo, aquell tirater. Vos sou malalt de bolet, així. Està tocat pel bolet. Però des de sempre, Del bolet o del bolet? de sempre. Em deixa com si haguessis nascut a mitjos bolets. No, és que el meu cunyat em guanya. Aquest seria per anar-nos venint. Perquè des de petit em vau aprendre amb els pares o... Ell hi havia anat sempre, el teu cunyat no, perquè el teu cunyat va començar a anar de més grandet amb el seu pare. No, anava amb el seu pare. Que va enganxar. Però tu hi has nascut, crec. I és que totes aquestes muntanyes de la Renya fins a Tossa sap tots els camins que hi ha. I aquí a les Gavarres... Però camins i no són camins, perquè jo he anat a caminar amb ells i us asseguro que passem per llocs que... Dius, aquí m'he perdut, però no senyorits. Té tot que Joan Xicó i de Camp. Sauri? Feien això. Sí. Què feies? Inclús a vegades quan en trobaves portaven sacs. Quan en trobava força... El senyor que diu, anaven, com plovia, que n'hi ha quan fan, deixen llaunes, xaplant des d'uguars i veure si hi ha plogut més. Aquí a la revista només surt un Hi senyor. ha un reportatge d'un senyor de Santa Cristina que li diuen en divendres, Sí, que li vam portar a la revista a nosaltres. i aquest, el de Sant Feliu, aquest deixa llaunes a bosc i de tant en tant va mirar a veure allà on hi ha... Ampolles de plàstic, O de cap per avall. plàstic. Pluviòmetres. Sí. Aquest també es veu que és una fura de bosc, aquest en divendres. El coneixeu, divendres? Aquesta temporada passada buscant reixos, si a vegades que d'això no, es tira per aquí i jo tiraré cap aquí dalt. Sí, perquè les clapades les deveu saber més o menys algunes de semblants, no? Els llocs. El que passa és que a vegades surten, van començar a sortir per allà a dalt cadiretes, al costat de la costella. I això era... Allà ja n'hi havia pocs, i ja tothom anava allà, després sortien de dalt pla, de la Renya. I després sortien de cara mar. Però no sé, millor vas de cara mar i no en trobes cap i estan a dalt pla. Uns dies de diferència. Com ho sabeu, això? Pugem a fer-hi la volta cada dia. I d'aquests que es mouen les coses. Qui són? Que s'hi troba certs. Com aquests pescadors. Jo us ho van dir que no passava per aquí. Ja. A sobre les pedres posades en una parella. I anar per aquí, Ets un gros, Que les escoles no va passar. Una vegada, amb ells que eren petits, i anava per la font Esparra i hi havia una cercallada. O que la veia jo, la feia l'esparra. Oh, que també estava allà, era la fanflada de Tallà, les marques. Ara és el temps, aquests dies que va, I si és el que he estudiat encara més. no falla. Que Enric, ho tens comprovat, això de que, ho diu en Vidal, em sembla, a l'entrevista, que l'ou de Reig surt en una nit. Una nit surt, s'obre i... Sí, dura molt poc. Tots els bolets surten un dia. Sí? Pinatell també. Munguia. I aquest que deia del perro xico, aquest jo ho he regat amb el meu cunyat allà a València, estàvem allà, un dia allà amb un hotel petit allà a la carretera, van anar a fer la cervesa i van dinar després, i me diu, vamos a regar el setal. I al costat mateix del hotel. Així mateix. I surt, agafa una manguera d'allà a l'hotel i hi ha un racó que hi havia herba, agafar la manguera i vam començar a mullar. Divendres. Tot ben moll. L'endemà vam anar a dinar allà, vam sortir a dinar i estava ple de perrotxes. I no hi havia l'herba, no hi havia res perquè ho vaig estar regant. Mañana va treure a coger. Herba falsa. No hi havia. Un dia.
Un dia. el divendres o el dissabte. És una espècie estranya, no? El bolet, les classificacions ocupen un lloc estrany. No són ni vegetals, ni animals, ni... Això és com el cargol. Perquè tu, per exemple, has fet això d'anar a un lloc a veure una clapada i dius, ostres, encara aquí està sortint l'ou, demà vindré i ja els trobaré. Ho fas això o dius, no, els acullo, no fos cas que... Sí, els petits els deixem. Els deixes per l'endemà? Si són petits, sí. Igual que deixar a bosc, deixes pels altres. Igual els rovellons. Igual que un puesto que vegis rovellons o pinetells i si has aixecat les fulles, allò que a vegades veus, ho aixeques i ja no creixen més. No? Segur? Segur. Però ho comprovat. Allò un puesto que vaig aixecar, que tots aquests petits els deixo i al cap de 8 dies vas allà i ja són petits. Per tant, s'han d'agafar. Moltes vegades... L'enemic no es deixa res. No, a veure... I ara tampoc es pot deixar perquè no deixes i vas l'endemà, per aquí a Castell-Platja mateix, aquí a la vora, si ara se'n fessin, sortiria un i vindria un bolet, segur. Seria un puesto que cada dia anava, cada 3 dies anava allà, un bulto aquí, un bulto allà, per menjar no quatre. I aquest any passat, un dia vaig sortir un home gran amb un rascó, dic, ja ho havia girat tot, ja s'ha acabat. El problema és aquest. Si fa 3 o 4 anys vaig tocar la televisió, perquè hi vinguessin. El caçadors de bolet. Els caçadors de bolets. Són els que tenen la culpa de tot això o no són els que tenen la culpa? Bastant tocat. Però perquè vinguessin, els hagués ensenyat ja una pineda aquí a Platja d'Aro. Doncs aquí a la Rodoreda. Allà al pont de Ridaura. Davant del Pinell del Vall d'Or. Al costat d'allà del Ridaura, aquella pineda que hi ha, surten a milions els folions a pinetells. Ah, sí? Aquella pineda que hi ha passat el pont... Sí, passat el pont. Allà a la dreta, aquella pineda maca. Sí, que al fons hi ha el Camp i Vall d'Or. Sí, És una pineda tendra. Sí, és una pineda. Home, sí, tendra, sí. Molt fenosa, molt maca. Sí, és molt... S'hauria de ser la claríssim. O sigui, aparquen cotxes i tot, allà. Aquella pineda hi surten, el que passa que... I ningú sap. Allà passa gent, ho sap. I vas, l'any passat, un dia vaig anar-hi allà i havia plogut i sortir no toqui res. L'endemà vaig tornar-hi, un dia eren 25 responent allà. Tota la pineda hi ha molta fulla de vi, hi ha bastant de... I només la veus quan ha posat l'altra. Passes avui i és cap allà, l'endemà és cap allà. Cada dia cap allà. I vaig trobar jo que vinguessin. A part havia trobat un arbre que tenia les gírgoles a dalt de tot, que tenien anat a una escala. I havien fet un programa d'aquests que havien anat a pescar bolets al delta de l'Ebre. I els pescadors de bolets en una barca i els van acollir. I el vaig jugar de si veniu i anem a bastar bolets. Bastadors de bolets. Les gírgoles a dalt. Sí, a 6 metres. Que tinc fotos a casa del que els van acollir. Que era una soca que es havia... Sí, un arbre que havia mort. Havia mort. I li vaig dir de pas, us ensenyaré després els exterminadors de bolets. Aquesta pineda, d'aquí a pocs anys no sé res. La bona és que aquesta pineda d'aquí a pocs anys ja aquesta pineda serà aigua. Això és una altra cosa, però un puesto, una pineda que podies collir 500 quilos de rovellons i pinetells, veus que surt la gent amb un grapadet així. No. Fet en Vidal criticava molt també aquest programa. Diu que si la gent es hagués de refiar d'aquest programa s'hi hauria molt de mortaldat de gent. Si això, si fos com a l'oest, tindria una pistola i aquí. Ell diu que es convertia una activitat tradicional en un espectacle. I ara tothom es veu capaç d'anar a caçar bolets i ningú o ben poca gent els coneix. I ara en conec un, bueno, no sé com se diu, un home, que va amb un rascló i unes pinces a les grans. És gran, que va poc quasi brincar i va rasclonant i després va com les pinces va fent així, es va un cistellet petit i va donar un cistellet. Sí, però molta gent
gent porta assistents plens de... O sigui, tot són per llançar. I potser porten un de bon i si no els coneixen no els És una bestiesa, perquè agafa tot un tall de... Però clar, a poc a poc, no té paciència, perquè tira hores allà, va ajustant, va mirant, i les pinces no s'ha de jugar, les pinces així. I aquí enverinament n'hi ha hagut per aquí... Que s'hagi sentit aquí una... Alguna mal de vent, així, alguna vegada a mi no m'ha posat. L'any passat no va passar alguna cosa per aquí. Potser de Sant Feliu potser no sé. Però em sembla que no n'hem collit, fa 2 o 3 anys. Jo, de fet, no me'n fio ni dels que collo. Però no n'hem collit. Hi ha vegades que em cullo i... No ho té clar i no... No ho té clar, o vaig a preguntar, o el meu cunyat encara coneix més. I... O veïn, algun poc, també. Preguntar a la gent gran, si no... Ja coneixes bastantes classes. Si no els coneixes, no els menges. Per exemple, de peu de rata n'hi ha un de bo i un de dolent. Es confonen molt. Aquest va molt bé per salar, diuen. Però hi ha gent que en sala. Els grocs són els bons o els roses? No. Els són roses, els altres són grocs. El groc, em sembla que és el groc. Jo ho vaig saber aquest any, això no ho sabia. Allà aquesta exposició que vam anar a veure de la Camprodon una exposició. Jo sempre es podia pensar que era bo. Després vaig saber que no, hi havia 2 classes. I em vaig trobar 2 classes aquest any, de grocs i roses, no jo sempre veia que per salar les capes. Però clar, salats i cuits potser no són tan... com si te'l fregeixes i el menges. No deu ser bo, però tot deu ser. Han de ser cuinats. Aquest senyor Vidal diu que si els que et maten són molt pocs. N'hi ha... 3 o 4 que et poden matar. Però diu que cada bolet bo té l'altra cara. Si sempre en té un de molt semblant que és molt dolent, el que és dolent. Si per exemple el pirineu i la cabra, o el mata per ell i el cimbeny, sempre n'hi ha un que s'hi sembla molt que és dolent. Sí, el reig té... L'Amèrica. El germà. Germà malvat. Hi ha una pineda també... Aquella pineda allà d'en Rius, n'hi ha que alguna. Sí. Estava ben ple d'aquests de... Allà, la pineda Sí. del camp. El canvi en Castellar, o prop del Remei. Hi ha moments que és per fer una foto, les trobo a 300. I que n'hi ha, I són macos, eh? Sí, Macos. sí, llàstima de no portar la càmera, perquè era per fer una foto, eh? I vau anar vosaltres, no? Sí. Amb aquest pigallet tan maco, eh? Pigallet blanc. I són panos, així és un muntó. Els menjaries i tot, eh? Jo hi he trobat rovellons i pinetells al costat d'aquests i no els aculls. No els aculls. De por. Ell diu que n'ha tastat de dolents, aquest senyor, eh? Expressament. Hi ha molta gent que els caga. No, l'ha tastat expressament per veure si el que diuen és veritat. Per veure si no, amb la quantitat pertinent. De fet, ell ho diu, que es poden menjar tots. El que passa que n'hi ha uns que només els pots menjar una vegada i prou. Però diu que sí que els ha tastat. Molts d'aquests que diuen que només et fan mal de panxa, els ha tastat tots. Són al·lucinògens també, no? Sí, i d'això. Alcaloides i... Va sortir un senyor d'aquí a Barcelona, tenia un restaurant, i l'estava a buscar ell, i tot el que trobava ho veia tot. Ho veies tot de dalt i em feia un paio. Doncs aquest senyor diu que, o deia, que unes làmines que va publicar de Vanguardia també, no sé si nosaltres hem col·laborat amb algú o no, o col·laborarem amb aquesta... Esperem que no, eh? No, però diu que unes làmines que publicava la Vanguardia, deia ell, era molt crític, aquelles làmines segur se'ls enviu a bosc, és carai, perquè porten aquí la foto és mal feta, ara publica un llibre aquest senyor amb 400, em sembla que 400 tipus de bolets descrits. Em va publicar el de les comarques de Girona amb 200, em sembla, i ara publica un de 400 per tot Catalunya. I sobretot que diu que és molt important que la foto sigui ben feta i que reflecteixi els colors. Perquè si no, com que semblen tant, pots caure, pots portar una persona a matar-se. El meu cunyat, el senyor, doncs hi havia aquí a la Reina 250 tovalletes.
Sí. De fet, eren les que tenien més o menys controlades, sembla que eren 220 i pico, sí. I és el que ens va ajudar aquest tríptic que vam repartir la revista, doncs ens va ajudar ell i ens va... I ell diu que hi ha moltes publicacions aquestes que són molt perilloses, perquè si un es refia d'allò, pot fer mal. I això és perillós, perquè si menges una vegada i prou. Jo m'he trobat gent a bosc que porten bolets, porten un cistell de bolets, i venen... Saps de què va? Tot buit. I mira, fes el que vulguis. Si els atires, jo no els acolliré. I si te'ls menges, allà tu. Però que està aconsellada, menja o no te'l menja. Jo no me'ls menjaria. I fes el que vulguis. Van a buscar cada any, a tocar-se els bolets. Podem quedar sense buit de bons, totes lliçons. Els havia de preguntar a vostè si són personal. Sí, però és que hi ha molta gent que ho fa, Van passar el dia a bosc i venen amb els cistells plens. Els escarlats blancs, abans molts Hi ha una mucosa blanca que es confon molt amb l'escarlet blanc. Aquest és molt punyetero, aquest. Aquesta mucosa, aquesta és dolenta, aquesta és de les dolentes. És diferent, però s'assembla molt. No sé si la coneixes, aquesta mucosa blanca. El negrito també n'hi ha un que sembla molt negrito i no és negrito. No et mataria, però et podria un... són més fins. El negrito té una escama. El negrito s'estella al tronc. Sí, exacte. El negrito Sí. I l'altre No es trenca. I aquest de l'escarlat és més prim, aquest que s'assembla. Sí, la carn és més prima, no està molt sud, és més mucosa i es nota, és més moll, però té les làmines a dintre igual, fa una mica de barretet igual, s'assemblen molt. Es deu molt bé. Plat de bolets. Jo, quan no m'ho vaig passar un, es diu una salsa. De fet, deu ser la política millor aquesta. No ho veiem clar. No, perquè deixem total. Fa molta de rituals, però també per si no, ja com hem anat. I tant. Encara tu, Enric, que ets tan pitjor, pots anar quan no són buscats. Quan no són portats. Jo, per mi, de cuc s'entenen sempre. El que passa que es desarrollen, depèn de la lluna o el que sigui, o no... En Vidal, aquest senyor, vaig dir en Vidal, és el que jo vaig estar escoltant molt bé. Jo això ho he mirat de comprovar. I tu vas en lluna vella, buscant, i han nascut. M'acabo de nacer una vella exacta. I en canvi van en lluna nova, cap de tan serena. Aquest senyor en Vidal, aquest senyor Vidal, que és un micòleg, diu que això, per les llunes, res de res. Ell no hi creu. Diu ell, no hi creu no. Ell diu que els bolets es corquen o no es corquen, depèn d'ells mateixos, allò que dèiem abans, si porten l'insecticida natural no es corcaran, però depèn de les mosques. O sigui, les mosques ponen ous en els bolets. I quan, per exemple, un dia que vaig trucar en Gràcia, aquell senyor de caçador de bolets, un dia vaig trucar a Gavarres, i va dir, diu, ara surten molt corcats, li vaig dir, perquè m'ho havíeu dit, jo no ho sé, Diu, m'estranya, perquè ha plogut i les mosques quan ha plogut no corren. Per tant, semblava estrany que si es corren bolets és perquè una mosca ja ha post un ou. I es veu que hi ha mosques relacionades amb bolets concrets. I cada mosca té un bolet concret. Fins i tot, aquest senyor va explicar una cosa que ens va deixar, feia riure. Perquè diu que fins i tot aquí no n'hi ha pas de tòfons. En aquest territori no n'hi ha, no? O sigui, ben poques. No, més cap a la Garrotxa. Sí, més cap amunt, cap a la Plana de Vic o... Cap al Berguedà. Doncs la tòfona es veu que també té associada una mosca. I es veu que, diu, jo ho vaig veure a Santander, deia ell, que hi havia un senyor francès que buscava tòfones d'aquell tipus. I per buscar la tòfona havia de buscar la mosca. Es veu que havia de fer 2 hores del dia, perquè venia la llum d'una manera concreta, i si vas pel bosc i sabent allà on es fan, perquè ell ho sabia, veies, havies de buscar la mosca. I la mosca era una mosca que tenia les ales encreuades. I allà on la mosca baixava, buscava de sota i hi havia una tòfona.
va veure la mostra i jo no la veia, ell sí, ja estava especialitzat a veure les mostres, veu la mostra, es queda torellat, se'n va a la mostra, grata, fa retorn. Jo que cada tipus de bolet té associada a un tipus de mosca, i per tant la mosca va pondre els ous allà, i llavors és quan neix el cuc, que evidentment deu ser la larva de la mosca nova o la lluna. I després, clar, que es desenvolupi aquest ou de mosca deu ser degut a un tipus d'humitat, d'ambient, de llum, suposo que deu determinar el fet que es desenvolupi o no el cor, el cuc aquest. Quan l'ou és posat, és post, ja té el material per viure, però després poder no es desenvolupa, segons com. És que, curiós, també hi vam anar. Quan vam anar al camp de 3 o 4 dies, com el maig mort, s'ha fet llarg. Això del cuc, si jo dic que venen dels bolets, perquè al Castell-Platja, abans d'arribar-hi, hi ha un lloc que es diu el Gorg dels Velluts. I allà hi vaig collir molt de pinadells i molt de cigrells. I els collíem en algun altre matrimoni, els tallàvem, i macos, vam fer 2 cistells macos. Això al dematí. Vam dinar per allà dalt, vam baixar i quan arriba a casa, que tenia tirat tot cortat. Ja portant l'ou a dins. Jo dic que venen de néixer, perquè el trobes de petits així i ja tenen cucs. I una mosca s'hi ha posat, diu, mirau. Si és rebust, no sé. Perquè a Sòria, una vegada, al dematí havíem collit pinadells, tots els que vam voler, tots sants. I després, diu, era una vegada que trobem seta de carn, i que era una vegada, no n'hi ha, però anem-hi. I vam anar a un puesto per a la seta de carn, vam trobar unes quantes i vam fer un quilo. I amb una pineda hi havia pinadells per fer 50 quilos. I el fill d'aquell home que anem sempre diu, aquí, 2 podrius. I tots eren formats. I el dematí a l'altre costat, com d'aquí a Castell-Platja, tots sants. I el mateix, aquí, 2 podrius. I llavors així jo deia tot pinadells allà. Tallo tu? El primer, el segon, el tercer, i el que veia 500, tots. No va aprofitar ni un. És millor no trobar-nos, perquè quan els trobes i són corcats, és la mare que us va pelar. Molt bé, doncs quin hi acabem? Anant a menjar? Hem de quedar per l'esmorzar, Hem de quedar per l'esmorzar. Ens avisarà quan els tingui collits perquè no l'acompanyem. No. A mi ja em va bé. No, és igual, que vagi ell, però... Que nosaltres ens els revolem. Ara anem pels espàrrecs. No és tu que una vegada es troba un espàrrec molt llarg, també, que va sortir... 5 metres i mig, va sortir el provisió. 5 metres i mig? No pas no sé, no? No, va venir la provisió a casa. Estic a baix al pati, la dona al balcó i surt amb el taulat. No entera, això. Aquí dalt al fons de ferro. Sí, amb un espàrrec vas fer una truita. No, ho vaig arrencar, doncs no ho portar sencer, portar 5 metres i mig d'espàrrec sencer. Si no fa gaire que em vas deixar un de 3 metres i pico. El que vas deixar a casa. Bueno, aquest hivern, 3,25 per Nadal. Per Nadal, espàrrecs també per Nadal? Sí.
Si no, el pessebre n'hi van portar. Sí, m'ha anat pels barris, però vaig trobar un, 3 metres 25. Haurem de començar, si no ens faran. Que tenim una cosa de cava. Doncs bé, aquests. Enric, quan els vagis a buscar, l'Albert i esmorzar. Quedem a cal Xàlic. Exacte. Quedem a cal Xàlic i... Si surten, esperem, el temps acompanya tot això, cap problema. Bolets i mira la bota. Val. Moltes gràcies. I